amb cartells de Jo et crec i càntics de No és un abús, és una violació. Prop de 500 persones s'han aplegat aquest dijous a Reus per rebutjar la sentència de l'Audiència de Navarra en el cas de la Manada. Els membres acusats de violació en grup finalment han estat condemnats a 9 anys de presó per abús sexual continuat. Segons els magistrats, no hi va haver violència i els acusats han quedat absolts del delicte d'agressió sexual. Bueno, ens hem concentrat aquí perquè, bueno, primerament, avui ha sortit la resolució judicial del cas de la Manada, que era, bueno, un grup de persones, per dir d'alguna manera, que van viure amb una noia pels Sanfermins de 2016 i els han condemnat tan sols amb 9 anys de presó. Un cop publicada la sentència, la indignació a les xarxes socials s'ha fet notar, fet pel qual s'han convocat manifestacions a tot l'estat espanyol. A la ciutat de Reus, el col·lectiu feminista Laura Violeta és qui ha liderat la concentració, que s'ha convertit en una manifestació improvisada que ha recorregut el carrer Monterols, el carrer Llobera, fins a arribar a la plaça Llibertat, on s'han fet alguns parlaments. És important la lluita al carrer perquè si ja estem oprimides, si no sortim, estarem al doble, per tant, creiem que hem de sortir. La dona ha assolit un paper que és en plan que està totalment invisibilitzat i ens hem d'empoderar i hem de reivindicar el que és nostre. Un cop més, els carrers de la ciutat han viscut un vespre reivindicatiu en una jornada on també es commemora el Dia de la Visibilització Lèsbica.